I aneu seguint, ja us anirem dient una mica l'ordre per anar seguint i tirant avall. A la plaça Nodal farem una parada perquè podrem tornar a observar totes les bèsties. Llavors, un canvi. Ens han demanat, sisplau, si les colles infantils podien cremar a la tarda. Els hi donem permís per cremar la plaça Nodal. Val? Per tant, qui tingui dracs infantils petits, sisplau, no cremeu amb els grossos. Els dracs més petits per la canalla, perquè diuen que si no la nit no podran cremar gaire, els deixarem cremar a la plaça Nodal. Val? Per tant, emporteu-se qui tingui colla d'infantil, si se'n volen endur 4 o 5 carretilles, els deixarem cremar ara a la tarda, per fer-los il·lusió als nens. Val? Gràcies. Hey.